felicitat que esteu formant l'associació de corda en Paterna. I me pareix molt bé perquè tot el que siga fer música, o cant, o ball en dignitat, pues jo estic al costat. Entonces, molt bé per vosaltres, que vaig anar endavant, que vos puguen ajudar i avant, no n'hi ha que tirar la tovalla mai. Pues la veritat és que parlar de la nova associació musical i de cant que és la Corda a mi me dona molta il·lusió. Primer perquè jo crec que feia falta que tinguérem entre nosaltres, si cap més, persones molt vinculades al cant i a la música valenciana. Tinguem que pensar que són els que tenen que fer la continuïtat de lo que són les nostres tradicions i les nostres arrels. Jo, quan vingué este grup entre ells, un grup de persones a parlar de mi i a explicar-me la idea, me feu molta il·lusió, primer per lo que era, segons perquè són persones que conec moltíssims anys i sé que viuen d'una forma especial esta música i esta tradició, con lo qual contenta, però contenta com regidora de tradicions i de cultura i contenta com paternera i valenciana. Jo crec que qualsevol grup que estiga pendent de que les nostres tradicions no se perguen, jo crec que és d'alabar. En lo qual jo crec que li van a ficar molta gana, li van a ficar molt de valor, jo sé que se van a donar en cos i alma, que se sol dir, i jo crec que va ser bo per Paterna, i és bo per Paterna que n'hi hagi un grup de persones com l'associació de la Corda per a continuar vivint dia a dia i tenint un poc més de memòria que no la tinguem que perdre en el que és, torne a dir, el nostre naixement, el nostre arrel i les nostres tradicions. Home, escrits, jo t'ho dic a tu personalment. Per mi, aquesta associació que has muntat tu, per mi és un orgull. Qui diu per mi, diu per tots, per totes les persones que dins d'este xicotet cor tenim tot este cant valencià i totes aquestes tradicions de la nostra València. I per mi és un orgull el que una associació així, per lo menos, no se puguen perdre aquestes tradicions. I jo sé que tu estàs fent moltíssima faena, perquè eres molt cabut. I gràcies a tu i a persones com tu, que els agrada tot això, per lo menos això no se pot perdre. Sí que és de veres que este govern no és casualitat que una de les àrees o una regidoria siga la de tradicions, cultura i foc, perquè no pot ser casualitat quan el que vols és recuperar els arrels del nostre poble, de Paterna, i per això que es faça una associació per a recuperar algo tan nostre com és el cant d'estil, és un orgull i sobretot és d'alguna manera algo molt important per a tots els paterners i les paterneres. Jo vaig conèixer el pollastre quan tenia 22 anys. Ell crec que tenia uns mesos menys que jo. I per mi va ser un company fabulós, perquè tenien molt de feeling els dos. I només mirant-se ja sabien de què se tenien que riure, de les coses que passaven al voltant nostre. Jo me recordo que en la cova jo era xiconino,
jo era xiconino. I el meu germà, el Miguel, igual com el meu germà l'Àngel, igual com mon pare. Quan feien alguna guitarra així, venia Nelet, que era poeta del rat penat. Nelet, i entonces feia versos allí i tal, i íem de la cova a fer la guitarra dels quintos i la guitarra de paterna. Jo me recorde que la primera guitarra que jo vaig fer, oficialment, anant a tocar ja, va ser, me pareix que va ser el primer o el segon dia que es casà la Sauseta. I anàrem a Vichy, en el trenet. El meu germà no, el meu germà era un senyor i anava en el Xiquet del Carmen i tal, i anaven en cotxe. Però nosaltres anarem en trenet, allà. I me'n recorde, jo tinc records molt grans. I crec que dubte no n'hi haurà. Ei, pollastre! I crec que dubte no n'hi haurà. Como cantador, para mí, vamos a ver, si yo lo considero mi hermano y él a mí, no puedo hablar más de una persona que yo, aparte de no entender, entre comillas, sí que sé cuando uno lo hace bien o mal. Él, junto con el Xiquet del Carmen y junto con la Victorieta, su hermano tocando el guitarrón, incluso en unos salvajes que hicieron aquí en Paterna, aún vivía el padre y los acompañó y tocó el guitarrón esa noche. No puedo decir nada más que cosas buenas. Cosas que esas personas son, pues como a nivel internacional Ferrandir, como Martín. Hay gente que hace algo por su pueblo y por su tierra y hay que agradecérselo de alguna manera. Qué mejor forma, ¿no?, de hablar de los pollastres de Paterna, ¿no?, que empezando con esta guitarra con la que, de todas las que tengo, con las que ellos me enseñaron a tocar y con los mismos acordes que ellos me enseñaron a tocar. Recuerdo perfectamente que un día llegué a casa, no recuerdo de dónde, pero en aquella época solo podía volver o del colegio, o del centro musical, o del conservatorio. Llegué a casa y mi madre Rosita, estaba eufórica, estaba contenta, estaba alegre, algo pasaba. Y mi madre me dijo: corre, Filipe, ¿qué estás gastando? Hasta te ha sido el tío ancho del pollastre. Y te esperan a casa en la guitarra y todo. ¿Vale? Algo pasará. Cogí la guitarra y me fui a casa de mi tío. Estaban todos allí, estaba mi prima, estaba mi tía, estaba mi tío, estaba Miguel. Entonces mi tío, bueno, desmonté la guitarra y tal, y mi tío me dice, ¿sabes hacer el la? Claro, yo le dije, el la mayor, menor o séptima. Entonces mi tío lo dejé descuadrado porque el pobre mi tío Ángel no sabía música, era cantador, cantaba de categoría, pero no sabía música. Entonces se giró a Miguel, su hermano, ¿no? Y Miguel sí es el que me dijo, sí, no, tienes que hacer la mayor y el mi. Bueno, rasqué la guitarra con esos acordes y mi tío Ángel dijo, sí, Isa es. Y entonces mi tío Ángel se puso delante de mí, así, con las manos así, y me dijo, mira, Juanmi, ahora en la trama lo que tienes que hacer es chac, chacarrac, chac, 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 chacarrac, chac, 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 chacarrac, chac, chac. Y así es de la única forma que mi tío pudo y me enseñó a acompañar valencianas.
des del principi se volgueren molt. El que passa és que després passaren uns anys i me posava Pepe de companya d'ella. Que jo sé que Àngel no hi va fer ninguna gràcia, això, perquè m'ho va dir. Però bueno, anàvem els tres junts. I hem anat a moltíssimes cantaes, fem les salvaes del Tossal, que estigueren vora 20 anys fent les salvaes del Tossal, cantaes per tot arreu, en Paterna. En Paterna fem la cantà que ton tio volia que fèrem de la vespre de Sant Josep. Es començàvem a les 11 de la nit i acabem a les 9 del matí. O sigui, jo tinc un record meravellós d'ell com a company i com a amic. I l'ha estimat moltíssim. Parlar d'ells a mi, com ha dit abans, me porta a la meva infància, als meus arrels, a aquesta forma també d'entendre que la cultura és d'una altra cosa i la cultura és sentiment, i si és sentiment en valencià, pues la fas encara més pròpia. Jo des d'ací tinc el privilegi com regidora de tradicions i de cultura, tinc el privilegi de que se faci esta primera gala en recordatori a ells, en recordatori a la nostra benvolguda llengua i la nostra música. I per a mi, a més de ser sumament orgullosa de ser paternera, estic sumament orgullosa de formar part, si cap, d'aquestes amistats, família, que és la família dels Pollastres, en els quals torno a dir que tinc carinyo i respecte. De la família Pollastre és parlar de la cultura de Paterna en tota la seva extensió. I no només això, sinó que gràcies a ells s'ha conegut la cultura de Paterna en altres puestos. Per tant, és molt important que es tingui un homenatge i evidentment jo crec que tots els paterners i les paterneres aquest homenatge pensem que és molt merescut, no tan sols per el que han fet per la cultura, sinó per la cultura de Paterna.